95 no teníem ni idea del que estàvem fent. L'únic que sabíem era que internet segurament havia de tenir possibilitats periodístiques, que no ens agradava la premsa del país com treballava, i això sempre hem sigut molt crítics, i que volíem explorar si n'hi havia alguna manera de fer alguna cosa a través de la xarxa, no? I això va començar així. Si a qualsevol de nosaltres ens hagueren dit que 10 anys després, 15 anys després, internet tindria el pes en la societat que té, no ens ho hagueren cregut, per tant no érem visionaris, érem una mica bojos. Home, una mica de vista sí que teníem, això és cert, però visionari és més massa, no érem visionaris. El tema de les etiquetes és un tema complicat, és a dir, internet constantment necessita una etiqueta nova, no? I això té més a veure amb el màrqueting que amb la realitat, no? La web 2.0 tampoc és una cosa que puguem dir és això, no? És un conjunt de situacions. Ara, internet sense la participació no té sentit, això és veritat. Quan Tim Berners-Lee va inventar la web, el 91, el primer projecte de web que n'hi havia, tu podies no només mirar pàgines, sinó escriure en totes les pàgines. És a dir, si allò que era seguit, que ho van aturar, tu podries entrar a VilaWeb i no llegir-la, sinó escriure-hi per damunt. La web, per tant, ja naix amb una idea de col·laboració. L'element central de la web, el que defineix la web, és l'enllaç. I l'enllaç t'envia a un altre lloc, és un diàleg permanent. La web és un diàleg constant. En aquest sentit, la web marca un canvi radical. Això que en diuen web 2.0, encara el que fa és pegar-li una volta de tuerca més. És a dir, encara més, sense participació, sense col·laboració, sense contrast, no pot existir internet. Internet no és un canvi de paradigma respecte als mitjans anteriors. Aquí n'hi ha un aspecte que no es pot oblidar, que és que la web té un impacte sobre el procés democràtic molt gran i molt ric. I això hem començat a veure coses, però és evident que jo, com que no soc visionari, no sé d'ací a 20 anys què estarà passant, però no estarà passant el que tenim ara segur i la web serà un factor determinant en aquest canvi. Des del punt de vista democràtic és extraordinari aquest nivell de participació que provoca, però no tota la participació és bona, en pot haver de dolenta. Jo distingiria, és a dir, jo crec que n'hi ha la participació esporàdica i la participació que construeix un personatge. És a dir, si jo entro a un lloc i dic caca pipi i me'n vaig, si jo entro a un lloc, vote de forma anònima una enquesta d'aquestes que n'hi ha i me'n vaig, escolta, no és que sigui una cosa extraordinària això. L'element blog i alguns elements de les xarxes socials, per exemple el Facebook pot fer bastant això, el Twitter més difícilment, però el Facebook ho fa bastant, té una cosa que per mi és molt interessant, que és la construcció del personatge. És a dir, si jo faig un blog, imaginen que jo faig un blog dient que soc un camioner de la tundra siberiana. Bueno, si jo he d'entrar cada dia a explicar una història de la tundra siberiana, al final, poc importa si soc o no soc, perquè estic fent una novel·la, estic construint un personatge, no? La consistència del blog, per exemple, el fet que tu has d'escriure cada dia, cada 2 dies, cada 3 dies, t'obliga a generar un personatge, no? I ahir és quan comença a ser interessant, realment, perquè ahir n'hi ha un punt que dius, val, és possible que no sigui un personatge real, però fins i tot si no és un personatge real és interessant, pot arribar a ser interessant, n'hi ha blogs que són una llaguna absoluta, no? Però jo crec que la constància del blog, per exemple, és una cosa que aporta un element molt interessant a la participació. Jo amb la gent jove, amb la gent molt jove sobretot, que fan fotolog, que fan coses d'aquestes, sempre els advertisc que tot el que escrius el Google s'ho menja i que d'ací de guany retornarà. És a dir, aquest típic, per exemple, fotolog que se'n van a una nit de farra i pengen unes fotos que jo no pensaria mai, però les pengen, no? Clar, ells han de ser conscients que d'ací 10 anys aniran a demanar feina i el cap de personal de l'empresa buscarà i encara que tu hagis tancat el fotolog n'hi haurà una còpia en arxiu de Google que te delatarà, no? Jo crec que ahir un dels problemes que estaven amb les xarxes socials és aquest, que la gent no se n'adona
de que és millor ser prudent que no ser agosarat, per dir-ho d'alguna forma, no? Jo crec que això és un problema per a mi. Després n'hi ha un tipus de problemes que no sabem massa bé com tractar-los, no? Per exemple, n'hi ha dos que detecte molt clars. Un és la velocitat. Jo crec que el principal problema que té el món avui és la velocitat. Anem a una velocitat que no té sentit, no? El problema és que no podem parar el món. I després hi ha tota la qüestió de la privacitat. N'hi ha com un cert espectacle de la no privacitat, no? N'hi ha un... Sembla com si estiga de moda que la gent no tingui vida privada. Però això és un greu error, perquè la gent necessita tindre vida privada, no? I sembla com si els límits de la vida privada cada vegada foren més prims, no? Per una banda, cal més responsabilitat pròpia. Jo crec que això no en som prou conscients nosaltres mateixos. Però n'hi ha una segona part d'aquest debat. Tot i que fonamentalment és el ciutadà el que ha de prendre mesures en aquest aspecte, hi ha un segon problema, que és col·lectivament, com a societat, hem de tindre un discurs polític sobre on està el límit de la privacitat. De la mateixa manera que durant el segle XIX o XX vam crear un discurs d'on estava la igualtat, d'on estava la llibertat, i durant el segle XX va haver un gran debat sobre com es construïa la igualtat, no? Doncs segurament el gran debat del XXI és com es respecta la privacitat, o com encaixem la privacitat amb la publicitat, per dir-ho d'alguna forma. És molt difícil, des de temps immemorials sabem que el paternalisme no funciona, no? I que una persona gran li digui als joves que això tal, segurament no funciona, i ells hauran de crear-se la seva pròpia cultura i ens sorprendran en un moment o en un altre amb alguna mena d'insurrecció que passarà alguna cosa, no? Jo crec que no es pot fer gran cosa excepte fer-los avinent que això està passant, no? El que està clar és que algú els ho ha de dir. Bé, aquest és el gran debat permanent que tampoc tenim massa clar per on va, no? És a dir, ser més actius digitalment ens fa ser menys actius o més passius analògicament o no? Jo n'hi ha un punt que no sé distingir-ho, és a dir, quan una persona jove es passa hores i hores davant del Facebook, per exemple, interrelacionant-se amb amics de tot el món, segurament, o amb amics del barri, això va en contra del lleure tradicional. Pot ser sí, però potser hem de tornar a definir què és el lleure, no? Jo pense que estaria bé que anaren a passejar o que s'anaren al cau o que anaren a fer el correfoc, però per una altra banda em pregunto sempre si no m'estic perdent alguna cosa. És a dir, si allò no és també un lleure, que a mi em costa d'identificar perquè jo no l'he mamat de petit i em costa entendre que ells també estan fent un lleure diferent, no? Jo en aquest sentit som molt partidari de mirar, no? De dir, bueno, no fem el discurs fàcil, jo no crec en allò de l'ordenador ahir ja no sé què, bueno, escolta, no conec cap cosa que ella més que un bon llibre de poesia. Te sentes amb un bon llibre de poesia al mig del metro i t'assegura que no sents ni un soroll, no? Si t'agrada bé la literatura, o sigui, no és veritat que això, i encara menys en un món de xarxes socials, etc., on realment l'intercanvi és permanent, no? Aleshores, jo crec que no és veritat que el que passa és que nosaltres no ho comprenem, que és una altra cosa, no? I tampoc estic segur que siga un lleure bo, no? No ho sé encara, allò que dèiem abans, que no hem tingut temps d'explorar-lo, no? Però a mi no m'agrada. Jo crec que fer discursos catastrofistes i apocalíptics sobre aquest tema és molt perillós, i jo penso que no és bo fer-los. Naturalment que la societat civil té una potència brutal a la internet catalana, no s'explica si no. La internet catalana sobretot és xarxa. A més, hi ha una particularitat molt interessant. Sempre hi ha excepcions, òbviament, però a la internet catalana n'hi ha molt bon rotllo entre la gent. Això no passa en altres països. És a dir, aquí no n'hi ha tant una qüestió de competitivitat com de col·laboració. I clar, això és molt important, això és un model.